En el vídeo Preparació i recuperació del ball us hem explicat que per aconseguir una bona recuperació del ball podem fer dues coses. 1. Ballar un parell de peces amb passos i moviments pensats per eliminar els residus dels músculs i 2. Fer els estiraments. En el vídeo Escalfament i refredament us expliquem com podeu fer la primera part i ara, en aquest vídeo, us explicarem quins estiraments són els més adequats per a la recuperació. Podeu trobar els links als altres vídeos aquí sota a la descripció i a la tarja. Per si no heu vist encara els anteriors vídeos de la sèrie, pensem que és important que sapigueu que el que us explicarem és el resultat de la nostra experiència com a balladors i professors de l'Indi, però sobretot de la meva professió de traumatòleg i metge de l'esport i més de 25 anys com a especialista en lesions dels balladors a l'Institut de Medicina de l'Art de Terrassa. L'objectiu d'aquest vídeo és ensenyar-vos com fer els estiraments, però primer volem valorar la seva utilitat en la recuperació i, sobretot, aclarir els dubtes que alguns teniu sobre si poden ser perjudicials, atenent que han sorgit estudis que ho apunten. Ballar és una activitat amb certa intensitat. A més, hi ha músculs que treballen clarament més que els altres. No ens ha d'estranyar, per tant, que al final d'un ball, o sobretot l'endemà, sentim alguns músculs tensos i carregats i dolor en les zones més exercitades. Els estiraments després de l'activitat poden fer disminuir significativament aquestes molèsties. Per tant, tenen molt sentit. De fet, si ho proveu, us en convencereu fàcilment. A més de l'efecte que tenen reduint les molèsties del dia després de ballar, també són útils per evitar que es vagin acumulant sobrecàrregues i que hi hagi músculs i tendons que vagin perdent elasticitat en no recuperar-se completament de l'esforç realitzat. Cal dir que, si no heu pogut fer el ball de refredament, també podeu fer els estiraments, tot i que potser l'efectivitat no serà tan gran. En les activitats que inclouen rebots i salts, com és el ball, és important que els músculs i tendons tinguin la capacitat d'absorbir i alliberar l'energia elàstica dels moviments que es realitzen. Quan utilitzem aquestes estructures intensament, es perd amb major o menor intensitat aquesta capacitat. Un altre efecte de l'activitat intensa és l'aparició de tensió muscular. Aquesta es produeix per la congestió i l'augment de to muscular degut a l'acumulació de substàncies produïdes durant l'activitat. Els estiraments estàtics en tensió passiva ajuden a disminuir la tensió muscular, la congestió i recuperar les característiques mecàniques de músculs i tendons. Això reduirà les molèsties, farà que ens recuperem més ràpid i serà menys probable que tinguem problemes en el proper ball. Aquests efectes fan que els estiraments passius estiguin més indicats per a la recuperació, tant immediata com l'endemà del ball. Tot i així, com hem dit abans, si en arribar a un ball us adoneu que hi ha algun múscul sobrecarregat, fer aquests estiraments també us pot ser útil en l'escalfament. Primer de tot, cal dir que si has notat una punxada muscular o tendinosa o tens la sensació que t'has lesionat, millor no fer estiraments de cap tipus. L'estirament en aquestes condicions sí que podria agreujar una possible lesió. Fora d'aquest context, si es fan correctament de la forma que tot seguit us explicarem, els estiraments no tenen cap risc. És cert que hi ha estudis que diuen que els estiraments passius poden fer baixar el rendiment muscular i per això hi ha qui diu que és millor no fer-los abans de l'activitat. Però no hi ha cap estudi que ens faci pensar que poden causar problemes després de ballar per afavorir la recuperació. Però encara més, tal com ja hem comentat més extensament en vídeos anteriors, la baixada del rendiment s'ha constatat en esportistes fent proves del rendiment. És molt poc probable que això ho arribem a notar en el ball social. Per tant, no ens sembla que hi hagi d'haver cap problema en què els feu, també abans de ballar, si sentiu que us són útils. Es podrien fer diferents tipus d'estiraments, però pensem que els més senzills i també els més coneguts per a tothom són els estàtics en tensió passiva. Es diuen així, doncs són estiraments sense moviment en què el múscul és estirat per una força externa. Es tracta d'allargar lentament i progressivament el múscul que volem descarregar mitjançant el propi pes o l'acció amb el braç. No s'ha de provocar dolor, però sí una sensació d'estirament intensa.
Cada estirament hauria de durar uns 30 segons i s'hauria de repetir 2 vegades. Tot i que es pot estirar qualsevol múscul que considereu que s'ha sobrecarregat, pensem que, com a mínim, hauríeu d'estirar els quàdriceps, els isquiotibials i els tríceps sural. Aquests estiraments els farem just després de ballar. Millor si ho fem després de fer un parell o 3 de cançons de refredament, tal com us hem explicat al vídeo corresponent, o l'endemà. Anem a estirar els quàdriceps, ho podem fer agafant-nos amb el mateix braç de la cama que volem estirar o agafant-nos amb l'altre, depèn de com ens sentim més còmodes. Es tracta de flexionar el genoll, estirant el maluc i mantenint la panxa amagada i flexionant, notant una sensació de tensió intensa. És bo que ens podem agafar en algun lloc per mantenir més fàcilment l'equilibri. Recordeu que la sensació de tensió ha de ser intensa però que no arribi a provocar dolor i mantenim aquesta sensació durant 30 segons. Anem a estirar ara a l'altre quàdriceps, ens agafem amb l'altra mà, flexionem el genoll, tirem el maluc enrere, mantenim la panxa amagada i flexionem per notar una sensació intensa d'estirament a la cara anterior de la cuixa durant 30 segons. No hem de provocar dolor, és una sensació intensa d'estirament que l'hem d'intentar mantenir i, si convé, durant els 30 segons flexionarem més el genoll perquè el mantinguem igual. I recordeu que ara a l'estirament l'hauríem de repetir una altra vegada amb les 2 cames. L'estirament dels isquiotibials el podem fer aixecant la cama amb una alçada, però també el podríem fer al terra. Anem a ensenyar-vos com el faríem posant-lo en una alçada. Posem la cama del isquiotibial que volem estirar aquí dalt. Jo, que sóc poc elàstic, ja no puc estirar gran cosa més, cadascú ha d'arribar al punt que noti que estira. Aquí és molt important mantenir l'esquena recta, tirar el cul enrere amagant la panxa i llavors flexionar una mica el cos endavant i baixar el genoll cap avall. Jo estic notant que m'està estirant a darrere i haig d'aguantar aquí 30 segons. Haig de notar una sensació de tensió intensa, però que no m'arriba a provocar dolor. Farem el mateix amb l'altra cama. Tiro el cul enrere, esquena recta, baixo el genoll, baixo cap avall i noto que em tiba la zona de darrere de la cama. Aguanto 30 segons. I ara hauríem de repetir l'estirament una altra vegada amb les 2 cames. Per estirar el tríceps sural ho podem fer de diverses maneres. Potser la més fàcil és, si disposem d'un graó, posar-nos amb els talons penjant i deixar caure el taló cap a baix, però ara us ensenyarem una manera de fer-ho en qualsevol lloc. Tirem enrere la cama del tríceps que volem estirar i hem de fer tocar el taló a terra i llavors abaixar cap avall el genoll. Hem de notar que ens tira tota la part de darrere del panxell. És una sensació de tensió agradable, intensa, però no dolorosa. Aguantem 30 segons. I ara farem l'altra. Igual, posem a darrere, el taló tocant a terra, baixem el genoll cap avall, noto sensació de tensió a tota la cama, a la part posterior del panxell. Aquí aguanto 30 segons, mantenint aquesta sensació de tensió intensa però que no és dolorosa. I ara repetiríem l'estirament una altra vegada a les 2 cames. Recordeu que s'aconsella fer 2 vegades cadascun dels estiraments. Bé, aquests són els principals estiraments per a la recuperació o per alliberar tensions abans de ballar. Es pot aplicar el mateix concepte sobre altres grups musculars. Recordeu que és important no provocar dolor. En cas de dubte, pregunteu a un preparador físic o a un fisioterapeuta per tal que us assessori.
Esperem que aquesta sèrie de 6 vídeos que podeu trobar agrupats a la llista que ara apareix sobreimpressionada us sigui útil per poder ballar saludablement durant molts anys.